I el Museu de la Joguina ha arribat a la ciutat. Els nens petits fan cua, agafant-se de les mans. A la porta d'Arlequí, amb el seu número magistral, deixa volar un ocell cap al cel ennuvolat. I fora regalen xubasqueros i una noia disfressada de torero. Al Museu de la Joguina feia anys que era tancat i esperava amb impaciència trobar dins un bon regal. Que em posés les coses fàcils des d'ara fins endavant. Jo ja feia moltes tardes que no sabia què jugar i entro dins d'un món màgic i alguna cosa em diu que no me'n vagi. Darrere té el seu bar, potser una copeta m'ajudi a recordar aquells moments tan màgics que ja no tornaran.